Bueno, Eva García, encara queden 13 minuts de programa, tenim la nostra secció en els amics de Soy Fit. Avui ens acompanya Ana Galdón, què tal? La nutricionista, Soy Fit. Les fartades que venen demà i després demà, bueno, ja tots els dies. I perquè no ens va veure ahir, bueno, per el matí. Teníem de tot, teníem torrons, tortes cristines, teníem de tot. En el programa especial del sorteig de Nadal, així les pastisseries, tot el món que ens estava veient, així enviaven, bueno, va ser una catàstrofe. Lo del halo i lo de que no ens toca res. Dia de la salut. Les dues coses. Bueno, pautes, mos vas a contar pautes, superinteressant me pareix la secció d'avui, pautes per a seguir este Nadal, no? Quan se tinga, pues, el sopar o el dinar, per exemple, demà. Desastre del tot. Exacte. Què tenim que fer, a veure? Mira, primer és no pensar que està tot perdut, perquè tampoc són talls dies. Saps? Al final, si fas un recompte, són 5 o 6 dies al mes, són 5 o 6 excessos al mes. També, quin és el problema? Que nosaltres comencem a practicar els Nadals des de l'1 de desembre. Ja comencem a comprar torró, ja comencem a ficar-se en l'entrada dels Nadals, cosa que és un error. Entonces, anem a intentar deixar els excessos per als dies que són realment festius i no dies d'entre setmana, que no n'hi ha ningun event, sinó que els agarrem perquè volem. I aquesta seria una de les pautes que hauríem de reflexionar sobre ella. Una vegada ja estem dins de lo que és un dinar o un sopar, coses que podem fer, per exemple, anar més saciats de lo normal. Per exemple, prendre's una fruta que de normal ens sacia, una fruta gran, o un iogurt 10 minutets antes de començar el sopar. Això què te va fer? Que controles bé les racions. Que si tu, per exemple, no has berenat, des del dinar no menges res, i aquest sopar va ser molt més voluminós que si ja portes una sacietat completa des d'antes de dinar. Te va reduir les racions i, per tant, la ingesta va ser menor, les calories va ser menor. També intentar centrar l'atenció en els familiars, en aquest dia especial, no que siga la prioritat el menjar. Ni el mòbil. Ni el mòbil, exacte. No, per fer el raonar en la companyia, en tot això. Exacte, és veure gent que fa temps que no la veus, el poder parlar, el poder no ficar l'atenció en l'alimentació, sinó en la companyia que tenim aquest dia. Per exemple, també seria una altra bona pauta, és de les opcions que tenim, centrar també l'atenció en productes que són més saludables que altres, és a dir, menjar de tot un poc, però m'haig de centrar més en aquest producte que és més saludable que en aquest que sé que és alt en greix o en sucre, no? I després no parar quan ja no pots més, o sigui, intentar frenar quan ja vegues que dius, ja estic bé, ja menja bé, no fa falta que me faci mal la panxa. Exacte, que no fa falta atiborrar-se, és a dir, perquè és Nadal. No fa falta, no fa falta. Exacte. Moltes vegades continuen sopant, no perquè tinguem fam, sinó que està tan bo que no podem parar, un poquet més i un poquet més, i això no es té que fer. Claro, això és l'autocontrol, també depèn de la sacietat que tu tingues, per això parle de que tu 10 minutets antes te prengues una peça de fruta gran per a no tindre tanta fam com per a no poder parar, és a dir, ja me note plena, ja vaig a parar així. Altra opció també, altra cosa a tindre en compte és el postre. El postre no sempre s'ha de llegir dolç, jo per exemple no soc una persona de dolç, entonces perfectament podria llegir una fruita normal i corrent, però també n'hi ha moltes vegades que n'hi ha molts tipus de dolços, no n'hi ha que provar-los tots, saps? Podem agarrar un o dos, ens anem a altres dos, saps? No fa falta de 10 provar els 10. Saps? Perquè van haver més dies, vas a tindre més opció de provar. Per tant, t'estàs llevant també moltes calories. Clar, per exemple, els torrons, no fa falta provar el de sisona, el duro, el de yema, el de xocolate, no fa falta. Exacte. També tindre la quantitat justeta, no fa falta tindre moltes sobres en casa perquè entonces què va fer? Tirar-ho, segur que no ho anem a tirar, entonces ho anem a menjar. Van a passar els Nadals i encara ens va quedar un trosset de torró, està sobre l'altre dia i anem a prolongar. Pensa que ja m'has començat antes i damunt ho prolongarem, entonces aquests períodes, el comprar el justet per a sopar o per a dinar estaria bé. El que comentaves, també se pot fer un poquet d'esport, que no passa res. No passa res. Qui té la rutina de fer esport el fa. De fet, vaig fer un estudi farà poquet
en el que parlaven que n'hi ha una mitja d'excés de pes de 2,3 quilos, més o menys, però hi ha de persones que ja tenen sobrepès, obesitat, que les persones que tenen bons hàbits alimentaris no tenen aquest augment de pes, perquè segueixen en la seva rutina de menjar de forma adequada els dies que no són Nadal, també de fer esport i de tindre un excés fins a cert punt els dies d'events. Les persones que ja tenen uns mals hàbits són les que en aquestes dates augmenten més el volum, però no una persona que ja té uns hàbits adequats de forma quotidiana. Entonces, també n'hi ha que pensar que n'hi ha més temps del normal. Podem dedicar-li més temps a l'esport. Està bé sempre treure un ratet per a caminar, córrer, nadar... Exacte, això t'anava a dir jo, sobretot la gent un poc més major i tal, que no fa esport tal, bueno, pues a caminar després de dinar, inclús de sopar, eh? O sigui, demà sopeu i se n'aneu a la missa del gallo, pues no agarreu el cotxe. Caminar, no, per exemple. I si se'n va tota la taula a caminar, que bé s'ho van a passar? Això també és deberes, mira, seria una opció tota la fantàstica. taula se convolla, exacte, tota la taula, o després de dinar se convolla i van a pegar una volta o fan alguna activitat conjunta, és un acte social que damunt te va ajudar per... Perquè a més sí que és deberes que el dinar és el dinar, però clar, el sopar, com per exemple el de demà, que te pegues la farta i que normalment no hisses d'ahir. Exacte. Saps? Si te quedes a fer la xarraeta, alguna copeta cau. El tema de l'alcohol també importantíssim, veritat? Que és molt important. Sí, intentar en un principi agarrar begudes de baixa graduació. No és el mateix una beguda destil·lar, com pot ser el ron o el whisky, que una copa de xampany o una copa de vi. No és el mateix. Després també podria ser bona idea pautar quan vols beure. Si vols a l'inici del sopar o primer comencem en aigua i ja en el brindis és quan toquem l'alcohol. Evitar també xupitos, saps? Al final del sopar. Seria una manera de reduir la ingesta d'alcohol i, per tant, calories buides. O sigui, per exemple, no sé, en el sopar de demà, 2 copetes de vi i després una copeta de cava, estaria acceptable? Estaria, depèn de la quantitat de copa de vi, però una copa de vi considerada estàndard te pot pujar unes 85 calories per copa. Per copa. I de cava un poquet més, no? De cava un poquet més, però és que si te'n vas al ron, per exemple, en Coca-Cola o el gin tònic, te'n vas a 300 i pico calories. Cosa que és duplicar el sopar, pràcticament. És una quantitat per tindre molt en compte. A més de que l'alcohol no aporta ningú nutrient, sinó que aporta calories i sintetitza, o sigui, ajuda a sintetitzar el greix, per tant, favorir la síntesi de grassa. És un producte que no t'aporta ningú nutrient, sinó que calories i el foment de la síntesi de greix. I això del greix no ho sabia. Sí, el favoreix. Activa la ruta. Fa que el greix es quede més... Sí, favoreix que se sintetitzi més greix. Després, a l'hora d'anar a comprar, també en compte, no? Sí, ahir... No n'hi ha que tornar-se carabassa. No sé si hem arribat a temps, perquè la majoria de la gent ja ha fet la compra, però si aneu demà. No mos tornem botxos. Exacte, ahir el que parlàvem antes, d'intentar... Mira, primer una llista de la compra, què és el que realment me fa falta. Perquè també un altre error, anar a comprar en fam. Ah, sí que és de veres, sí que és de veres. Exacte, si anem a comprar en fam, segurament comprem allò que no toca. Perquè en aquest moment ens avellis menjar-se'l, ja se l'emportem a casa, el qual significa que va acabar a la taula. Exacte. Entonces, primer fer una llista, què realment me fa falta? Apuntar-ho, cenyir-se la llista i també calcular bé les racions per a que no tinguem sobres després d'un dinar o un sopar que es tindrem que menjar per no tirar-lo. El que passa que normalment, tant el dia de demà com el de demà, se cuina moltíssim, hi ha molta sobra, i la sobra també després és un poquet perillosa, perquè si t'entra un poquet de fam com el tens fet, racarrà. Si no està a casa no l'agarres. Vale. Saps? En casa de qui t'ha convidat. Però sí, per això és lo de la quantitat, de més o menys intentar calcular-lo en la medida de lo possible, de no excedir-se. Hi ha vegades, no pots fer-ho justet, però sí saps a lo millor que pots sobrar una tableta de torró, per exemple, o una caixa de polvorons. No és el mateix que te sobre un tros de solomillo, que això pots gastar-lo qualsevol altre sopar o dinar, que te sobre 2 o 3 caixes de torró que te les vas a menjar perquè te vas estar veient i te la ves... Al final cauen.
No, i Sempre que a lo cauen. millor ho tens ahí, passa, agarra un trosset, passa, Sí. agarra un altre... I com són trossets xicotets, no penses que estàs afegint calories a l'alimentació i això és la diferència entre mantenir un pes o augmentar-lo. I això és xicotets detalls, no? Bueno, però per ells de veres, la veritat que són consells fantàstics, el que has comentat, sí que és de veres. Demà, abans d'anar a sopar, pues te fas una fruta, omplis un poquet l'estómac, la barriga, veus dos... L'aigua sempre ve bé. Exacte. L'aigua sempre ve bé. 2 gotes d'aigua, un iogurt o una peça de o una fruita. fruteta, i vulguis que no, sí que és de veres. Això què és? Mitja hora abans del sopar o una horeta? Jo considero, en el moment que vaig eixir Sí. a sopar allí, Entonces se fa. Sí, que la tinguis I encara en després, l'estómac. cuidado en el postre, en els dolços i, com no, en l'alcohol. Anna, moltíssimes gràcies, un A consell vosaltres. fantàstics. A vosaltres. Moltíssimes gràcies, gràcies, com no, a SoyFit, ja sabeu, si voleu estar com se té que estar de forma saludable, teniu que anar a visitar SoyFit, bueno, entrenament personalitzat, Anna, a més nutricionisme, el teniu absolutament tot, i esteu al passeig de l'Albereda. Albereda de Neu. Albereda de Neu. Eva García Senane, Anna, molt bon Nadal. Gràcies, igualment. T'anava a dir, no menges molt, però jo sé que tu te controlaràs. Tornem demà? Tornem demà, que demà tornem, encara que siga un ratet, una horeta, estarem amb tots vostès. Senanem, vos deixem en tota la informació de la mà del nostre company Santi Puentes. Adeu.